T'apeteix una extraordinària experiència gastronòmica? A Dones de Foc t'oferim el millor de la cuina mediterrània amb un servei especial. Les Dones de Foc són dones que formen part del nostre projecte social. Un projecte que consisteix en brindar formació a dones en risc d'exclusió social mitjançant la restauració, tant a cuina com a sala. Les mateixes són responsables de crear i desenvolupar els menús en un espai familiar de creixement i solidaritat. Vols saber com pots ajudar? De manera molt fàcil. Pel consum de cada plat, contribueixes a la sostenibilitat econòmica del projecte, per a que puguem ajudar a que més dones tinguin una oportunitat d'inserció laboral i una vida millor. Estem al carrer de la Marina 240, a l'Eixample de Barcelona, molt a prop de la Sagrada Família. Obrim de dilluns a dimarts, d'11 a 4:30 de la tarda, i de dimecres a dissabte, d'11 a mitjanit. Troba'ns també a les xarxes socials.